Anteriormente en el Renao... Ara, en serio, necessito la vostra ajuda, necessito que me trobeu, no són estic, la veritat. Sé que és poca ajuda, però necessito... És que us necessite, us necessite. No! És clar, si més que el clickbait, més li vaig una broma a la meva nòvia, més me'n vaig de YouTube, més 50 coses sobre mi, clar, ja està, ja tinc la clau per triomfar a YouTube. No! Dios le dijo a Noé, tápate que va a llover. Molt bona nit, pelaires. Com va l'assumpte? Benvinguts un dia més al programa més aterrador i basura de tota la red. El cas d'avui és un dels més aterradors que he escoltat jo durant els 50 anys que duc resolvent misteris. Molts afirmen haver escoltat històries sobre ell i altres afirmen haver-li olorat el sobaco. Així és que avui, i en exclusiva, parlarem de la misteriosa desaparició del Renau. El Renau, un xic jove de naturalitat antropomòrfica i suecana, era un youtuber valencià que pujava vídeos i era molt volgut. O això es pensava ell. El coneixia molt bé, a eixe fill de puta. Li encantava fer la mà per ahí i per allà. No sé per què collons li agradava tant a la gent, la veritat. Però, per cert, Renau, si m'estàs veient, me deus 10 euros. Cabró! Però no tot eren risses. El Renau també tenia un costat obscur. El tio deia que no guanyava res en lo dels vídeos, però més d'una vegada l'he vist jo traficant en bocadillos de carn de cavall pel mercat. Per què traficaria el Renau en bocadillos de carn de cavall? I què collons va passar per a que desapareguera del panorama comarcal de YouTube? Bueno, diverses teories afirmen que la desaparició del Renau està relacionada en que va començar a fer la seva pròpia sèrie de coses de casa. Coses de casalla. It's a rare condition this day and age to read any good news on the newspaper page. And love and tradition of the grand design, some people say it's even harder to find. Well, then there must be some magic clue inside these gentle walls, 'cause all I see is a tower of dreams, real love bursting out of every scene. We'll smother the blues with tenderness. Days gone by. There's room for you, room for me, for gentle hearts and opportunity. As days gone by, it's the bigger love of the family. Afortunadament, la cosa no va eixir bé. La cosa se'n va anar de mare. Alguns deien que el seu cos estava tan gordo que feia que corregueren fenòmens com la inundació de Sueca. Es va obrir una investigació policíaca i tot, i l'Ajuntament estava fins a dalt de discussions.
Qui és, que no el veig? En el Congrés dels Diputats que passen el que vulguin. Així es farà el que cregan que s'ha de fer. Réplica, senyor, apunte seu. Apunte seu? Apunte seu. Hi ha rumors que deien que el Renao estava desaparegut perquè estava tancat en casa tot el dia cara a l'ordenador. A saber què estaria fent, perquè tenia el braç prou musculat i el cos prou sec. Com aquella vegada que va voler protagonitzar la seva pròpia sèrie, El Sequito. Totes aquestes sèries, tots aquests líos, on van a parar? Per què no pujava vídeos el Renau? Mamà, vine a dinar! En qüestió de setmanes, l'ausència de vídeos per part del Renau va afectar molt a l'hegemonia de les pelaïlles, provocant que s'exiliaren de les seves cases i viren al carrer, a la fresca. Fins i tot crearen el clan del Renau Puja Vídeo. Al principi pareixia una moda com una altra, però de seguida es va convertir en un requisit social. Si el Renau no puja vídeo no tens dret a treballar, al lloguer o a la vida. Et convertixes en una presa del sistema. Tots aquells que s'oposaven a la maledicció renaire eren brutalment assassinats. Durant mesos sols hi hagué mort, i la mort tenia un nom. Què estava tramant el Renau darrere de les càmeres? Gràcies a Déu, hem aconseguit contactar en el seu millor contacte. Collons, pues clar que el tiro de menos. Si desde que no puja vídeo que vaig de diarrea, joder. Me cago en la puta, maldito puta jodida mierda. Jo creia que el coneixia, però em va dir que se n'anava a pelar-se-la... Pelar-se-la? Pelar-se-la? Pelar-ella? Ale, ale, ale! En fi, Pelaïlla, fins a ser vídeo d'avui, espero que us hagi agradat moltíssim i res, volia fer un vídeo especial perquè ja duguem 3 anys a YouTube i què millor manera de celebrar-ho que en un curtmetratge d'aquestes grans característiques, no? Res més, donar-li gràcies als meus amics perquè s'han portat de puta mare, s'han compromès com Déu mana i res, volia donar-vos les gràcies. Moltes gràcies, collons! Però no havies dit que mos tenies que pagar? No, però si no n'hi ha pressupost, ja vos vaig dir que no n'hi havia diners, que era per ajudar-me i quedar bé. Bueno, Pelaïlles, ens veiem al pròxim vídeo i ja sabeu. Ale, ale, ale! The beach and the hand. Payaso.
Molts afirmen... No, afirmen no, molts han escoltat, Molts han conyo. escoltat, ben escoltat. Action. Molts han escoltat, no, ara... Yeah? Oh, this is bad, yeah. Ay, que no estás... Estamos pegando. And action. Ja està!